El Mercat Central de Reus és un dels punts de votacions per escollir l'imprescindible d'aquest 2019. Fins a 10 projectes del territori, que destaquen per la seva tasca en l'àmbit social, formen part de la llista de candidats. Entre els votants, aquestes són algunes de les opinions. La iniciativa la trobo molt bé i, a més, he votat per Mas Carandell perquè sé que fa per formació i està formant a persones que a vegades els hi és difícil trobar feina. Voto cada any i aquest any he votat al centre de lectura, perquè a més sóc soci d'allà i hem de fer país, no? I he votat pel taller Baix Camp perquè crec que fan una bona feina amb la gent que col·labora allà. He votado al Reus Deportivo porque he sido socio del Reus Deportivo y bueno, porque había algunos de la lista que no tenía mucha idea. Es pot votar als mercats de Reus o a través del web www.elsimprescindibles-canalreustv.cat fins al dissabte 4 de gener. A més, emplenant la butlleta, s'entra també en el sorteig que tindrà lloc el proper 23 de gener i on es rifen dos lots de productes Miró, unes ulleres de l'òptica Free Glasses, dos lots de productes de bellesa de la perfumeria Júlia i dues entrades dobles per als cinemes Action del centre comercial La Fira. La iniciativa que organitza cada any Canal Reus amb la col·laboració de Vermuts Miró culminarà el 25 de gener al Teatre Fortuny de Reus amb la gala dels imprescindibles de l'any, on es reconeixeran les diferents entitats i fundacions i es lliuraran els guardons.